Se verrai con me sul mio carro tra le nuvole, più avanti del caldo del sol. Tira la primata, junt amb els meus. Mira, si no et sap greu, formarem les dues juntes. Que estàs d'acampada? On vas? La veritat és que no vaig enlloc. Simplement volia fotre el camp. I ni et parlo de les meves amigues. Havent-se de llevar d'hora cada matí per anar a la feina i amb les seves vides ja muntades amb els seus nòvios, mentre que jo, llevant-me cada matí i preguntant-me i avui què? No costa res donar-se el gust de tant en tant. Que ja prou que ens limiten els altres. Després de tota una vida junts, quan el teu company ja no hi és i ja ho has complert tota la vida, doncs pensa que hi ha de tot. Quantes nits n'has trobat a faltar un home? Marcant petxó novo. Amb els ulls de caramel. Que no he vingut a viure un convent, nena.